ingeniosa, creativa, energètica, Ara ens anirem de passacarrer a la banda juvenil. Música, mestre! Bibliotecari. Tal vegada, per ser silencioses, passem desapercebudes, però per això és necessari de tant en tant fer-se escoltar. Estem ací. Celebrem amb totes les nostres usuàries i usuaris la joia de ser membres d'una comunitat lectora que, a força d'un interès comú per la cultura, fa via cap a una societat i cap a un món que vol ser millor. I cridem alhora, anem a cridar tots: som biblioteca! Som biblioteca! Molt bé. La lectura és una ferramenta clau per a la formació de la nostra joventut, per a la consecució d'una societat culta, lliurepensadora i moderna. Les biblioteques han passat de ser un mer contenidor de llibres a ser un espai dinamitzador de la cultura i la societat en general. Donar-vos l'enhorabona a tots els que heu estat premiats en les diferents categories. Al mateix temps voldria animar-vos que en pròximes edicions proveu o torneu a fer el repte. Moltes gràcies i enhorabona i a seguir llegint. Acomiadar l'estiu. Ara que s'acaba l'estiu, l'estació en la que tot el món viu, acomiadem el repte lector, que van començar amb molt d'amor. Reprenem la rutina amb gran alegria matutina. Tornem tots a l'escola i jo a tocar la viola. Ens trobem tots els amics i així estem desvanits. Arrere queda nedar en la piscina o en el mar. S'acaben els gelats, els batuts i els granissats, però nosaltres i no res, de nou en estiu estarem, per gaudir de mestres lliure i llegir llibre rere llibre. Estiu fins l'any que ve, molt impacient esperaré. Llegir ens fa créixer com a persones reflexives, tolerants, cíviques, creatives. Per tant, una missió tan important necessita la col·laboració de diversos agents socials. No sols el professorat, també les famílies, l'administració, associacions i, evidentment, les biblioteques, que és una part fonamental de la nostra comunitat educativa. Per això, el repte lector ens sembla una magnífica iniciativa per incentivar l'hàbit de la lectura des de ben menuts i menudes. Imaginemos que para tener un superpoder tenemos que leer un libro y cada vez que leemos un libro aumenta nuestros poderes. ¿Y qué significa tener esos poderes para ustedes que han participado en el reto lector? Hacerlos más fuertes, los prepara para un mundo más cambiante, los hace sentir más seguro de sí mismo y lo principal, te podrán tener sus ideas propias y criterio. Jo crec que el repte lector és una bona activitat per a l'estiu, perquè quan estic avorrida o m'apeteix llegir, agafo un llibre i puc estar 30 minuts, una hora, qui sap quantes hores o minuts podem estar. També crec que el repte lector haurien de recomanar-los als amics o amigues
perquè és divertit i, sobretot, si t'agrada dibuixar, fer manualitzats o fer resums, tens l'oportunitat de fer el que t'isca de la imaginació. El que més m'agrada d'aquest projecte és que, a part de poder llegir els llibres que t'agraden, et porta a noves aventures que mai havies provat. Per exemple, jo, abans de que sorgís aquest programa per a fomentar la lectura, m'obsessionava amb els llibres d'humor i de misteri. Però gràcies al repte vaig conèixer mons nous com el teatre, la poesia o les revistes. M'he passat els últims estius explorant aquests nous universos. Jo recomanaria de tot cor a tots els xiquets i xiquetes participar en les pròximes edicions d'aquest genial, meravellós, extraordinari repte lector. Moltes gràcies per la seva atenció.